Hola família, què tal? Ja tornem a estar aquí. Avui la cuina, com podeu veure, és una cuina una mica moderna, sentireu ocells de fons, perquè estem a la terrassa de casa. I avui, com que és un dia així tot de calorós, farem un pastís de carn picada. Per fer aquest pastís necessitarem una ceba grossa o dues de petites, 750 grams de carn picada, 3 ous, formatge ratllat, orègan, llor, pa ratllat i mostassa, sal i pebre, com és normal. I per començar, posarem a sofregir la ceba. Amb l'oli està fred, posarem al foc. Allà. Sofregirem la ceba. Que ens quedi una mica transparent, no fa falta que... Quan la ceba sigui transparenta, hi posarem la carn i li donarem només una volta. Mentre el que farem serà el lloc de pa, aquesta plata que tinc aquí. Això ho deixarem aquí. Això ho posarem cap allà. I ara aquí posarem els 3 ous. És un plat que és molt senzill i a casa els hi encanta. Me fan que demanar que en faci que en faci. Posarem una miqueta de sal, una miqueta de pebre i ho botarem res, una miqueta només, només per trencar-la així. És molt fàcil de fer. Després el posarem al forn uns 3/4 d'hora. Això sí que us vull recomanar, que quan el desmotllem que sigui ja ben fred, perquè si és en calent tenim el problema de que se'ns desfà la carn, Bé, la ceba aquí va fent, va sofregint, esperarem uns 5 minuts, ho deixem, Deixarem aquí que vagi fent. Ara aquí el que posarem serà el formatge ratllat, barregem, veieu? Fem així, ara hi posarem una cullerada de mostassa. Depèn si us hi agrada més o menys, Una cullerada de mostassa. Una de pa ratllat, l'altra la farem servir per forrar el motllo. Una culleradeta més o menys d'orègan i les fulles que els tirarem aquí. Ara això ho anem remenant ben remenat. I després el que farem serà, quan estigui la carn i estigui la ceba, serà posar-li. Continuarem amb la ceba. Ja comença a ser transparenta. Com que això després ha de bullir en el forn, es cou en el forn, doncs tampoc no hem pas de tenir gaire... Hem de mirar que no se'ns cremi, això sí. Bé, com veieu, ja ho tenim tot preparat. Ja hi hem posat la carn, hem deixat 5 minuts la ceba i 10 minuts la carn. Ara he hagut de canviar de cassoleta perquè no m'hi hagués capigut. Fiquem al foc. Veieu? Ara traurem les fulles de llot. I ara això, ja us he dit que no ha de coure gaire perquè com que ja es acaba de fer el forn, doncs ja després ja està. Bé, ara ho posarem aquí, que no ens cremem. Ara ho ficarem aquí. Com heu vist, és molt fàcil de fer, Els 3/4 d'hora seran al forn. Ara això ho remenem. Tot ben remenat. I l'ou el que fa és que ens ho colla, ens ho fa que... Veieu? Anem remenant.
Llavors la carn ja sabeu que quan a mesura que es va fent va deixant anar aigua i és el que fa que es bulli tot. Que ja sabeu que els ous crusos no es poden menjar, ara aquest temps els ous s'han de menjar, tenir-los a la nevera ben fresquets i treure'ls ben bé un moment abans de servir-los i ben cuits. Posarem una miqueta més de sal, posarem una mica més de pebre. Això llavors es pot acompanyar d'una salsa de tomata. Veieu com va deixant anar suc i el formatge es va desfent. És boníssim, Perfecte. Doncs ara aquí tenim un motllo. Veieu que tinc oli, he posat una miqueta d'oli amb un pinzell, l'he fet escampar. I ara hi posarem i ara el fem córrer. Veieu com es va quedant enganxat? Posarem una miqueta més aquí baix. Veieu? Ens ha quedat ben... Això farà després una capa. I ara, veieu com ho puc posar perquè ho veieu, emplenarem el motllo. Al forn els posarem a 200, que es vagi escalfant, que sigui ben calent, i després el baixarem a 180 graus. Per això no us en fieu dels forns, perquè els forns, depèn, cada forn té la seva funció. Hi ha forns que tenen més escalfor, altres depèn la classe de forn, no? Si és un forn modern, si és un forn antic. Jo us dic més o menys el temps, veieu, ara anem apretant bé, veieu com va sortint el suc. Ei! Piquem així una miqueta perquè ens vagi entrant a l'ou i tot el suquet, que ens quedi ben plenenet. I ara aquí també el que farem serà posar-hi una mica de pa ratllat. I posarem un rajoliu d'oli. No em direu pas que no és pas fàcil de fer, Posarem així un rajoliu d'oli, no gaire. I ara això ho posarem al forn durant uns 3 quarts d'hora, d'acord? Bé, doncs aquí, quan això estigui, tornarem a venir. Recollirem una mica. Ja. Bé, com podeu veure, amics, ja l'hem tret del forn. Veieu com ens ha quedat? Si la càmera s'acosta, l'hem deixat enfredar i ara l'únic que hem de fer és, per muntar el plat, tallar molt de compte. Així amb un gabinet de serra us irà millor, perquè això penseu que és carn picada.